la distància entre el cotxe i les dades. Próxima parada, Sabadell Sud. Buenos días, llamo de Movistar, hablo con el titular de línea 66749424. No. Bueno, gordos, voy para la peluquería a cortarme las punticas porque pues cambio de look. Tirarme de negro, dime. Tots els obusos han tocat l'objectiu. Puedes apirarme o calva. Yo le dije las puntas y yo no entiendo daña qué piensa. Ya parezco el meme. Ja fa 15 anys de l'últim cop. Sí, és l'apòstol. Me llamo María José. Perdonem. És la cara d'un robot gegant. És l'última generació d'armes de guerra total que han creat els humans. Se'n diu Evangelion. És un autòmata i aquest és el model número 1. S'ha construït sota el secret més estricte. És l'últim recurs dels humans. Això també és feina del meu pare. Tant de potingo i tanta preparació i Pare, personal, vi, cancel·lar, botifarres i collons per pujar així. No em veig a ningú de vosaltres per així, Això d'allà baix és la droga. No són els salons, eixos que aneu vosaltres allí a mirar-se a l'espill. Així no em veig a cap. Tots molt de que hi puge jo i molta bicicleta i molt de romans. Vingueu així, vingueu, i veureu en la manguera del gas quan jo vos donaré malícia per pujar. tu no m'has estimat mai, que no, pare? Hi aniré jo. Me llamo María José. Me gustan los libros, soy taciturna, vegetariana, animalista. ¿Ustedes creen que yo con esto puedo bailar guaracha? No puedo. No, qué rabia, padre, qué rabia. ¡Qué rabia!